Hola, molt bona vesprada. Assistem en el test de magazín a Telesafor, en l'hotel RH Bairén, a l'espa de la platja de Gandia. Avui la cosa va de música, però des de dues vessants. La segona part del programa la dedicarem a recordar aquesta nova edició, la número 15, del Festival de Guitarra Gandia. Anem a parlar amb un dels organitzadors d'aquesta convocatòria perquè hi ha novetats. S'han augmentat els premis en una de les seues categories. Hi ha temps per a inscriure's, participar en aquest festival. Anem a donar tots els detalls amb David López, un dels organitzadors. Però comencem. Veuen el cartell. Aquesta és la cita que tenim el pròxim dia 30 d'abril, Polar Gandia Festival, que és un festival solidari amb la participació de diferents grups musicals i que tindrà lloc en el Centre Cívic Roís de Corella, dissabte 30 d'abril a les 12:30. I volem que prenguin bona nota d'aquesta cita solidària musical festiva en la seva agenda per a participar, a acudir. No s'arrepentiran, de segur. I si tenen algun dubte, després de l'entrevista ho tindran ja claríssim. I anem a aclarir aquests dubtes amb els convidats que ja ens acompanyen i que passa a presentar-los com a regidora responsable del Centre Cívic Roís de Corella, que serà l'escenari d'aquest concert del pròxim dia 30 d'aquest mes d'abril. Lidovina Gil, Lidovina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Anem a donar tots els detalls i per això també ens acompanya com a tècnic d'activitats de l'Ajuntament de Gandia, Juanjo Reig. Juanjo, molt bona vesprada. Bona vesprada. I clar, què seria un festival sense un bon agitador cultural, musical? A nosaltres, José Luis Larroca. José Luis, molt bona vesprada. Què tal, com esteu? Bueno, ens tornem a veure les cares per a parlar de música, no? Sí, sí. I de concerts. Bueno, comenteu-nos, ara anem al detall, anem repassant tots els grups que participen, però quin és l'objectiu, Lidovina? Perquè està relacionat amb dinamitzar un espai, descentralitzar tota l'oferta cultural musical de Gandia, per això se'n va al Centre Cívic Roís de Corella, no? Sí, efectivament, era aquest any, és el primer festival que farem de primavera en el Centre de Roís de Corella, que l'any passat vam fer ja i va tindre molt d'èxit, el que seria en la part de la gespa al jardí, que és un marc estupendo. I bueno, la idea era pues, mantenir aquesta proposta de portar la primera vegada un festival de música indie a Gandia, sobretot a Roís de Corella, i hem d'agrair moltíssim pues, aquesta oferta que anem a poder tindre per primera volta en Gandia. Un festival que, com sabeu, que ve de la mà de Ràdio Nacional, Ràdio 3, sí, que és molt bo, molt interessant, que vindrà a la nostra ciutat i sobretot al nostre espai, que és el barri Roís de Corella i el que és el Centre Cívic de Roís de Corella, en un marc a l'aire lliure, perquè normalment aquest festival es fa en espais tancats, sol durar 3 dies, i aquest serà un sol dia, que és el dia 30, des de lo que seria 12:30 fins a les 9 de la nit, però ahir podran gaudir no solament de la música, sinó també d'espai per als xiquets i les xiquetes, sí, també de fideuà, de degustar fideuà, i com tu molt bé has dit, però en un bon fi, que és que sabeu que en el centre tenim el grup, també l'associació Gaudim, que de diversitat física, i és, pues, la recaudació i van tenir un benefici en la venda d'aquestes entrades per a aquesta ONG, als quals pues, hem de donar les gràcies pel treball que fan diàriament. Així és. Ara anirem en José Luis per a desgranar, no?, l'oferta, totes les actuacions que hi haurà, però Juanjo, estem parlant d'aquest format, que quants anys farà més o menys? 4, 5, lo que és el festival en si? El Polar portaran 4 o 5 anys arreu de tota Espanya. Sí. És un festival ja molt consolidat, sobretot en ciutats importants com pugui ser Madrid, Barcelona, Saragossa, i pues ja dic, recorrer grans ciutats. Es van proposar aquesta idea de fer-la un dia obert, i què millor que treballar en aquest centre cívic, que malauradament van tindre que parar, entre cometes, cara al públic, sí, per la pandèmia, perquè van començar a fer programació, pues ara farà 4 o 5 anys, i en un espai immillorable, perquè el jardí és impressionant, sí, és la piscina acompanya molt a l'entorn, no? I després el centre pues, està molt ben condicionat. Aleshores van tenir que parar, encara que dins sempre han tingut activitats, perquè han tingut, durant la pandèmia, vacunació, han tingut, no sé... Sí, s'ha aprofitat l'espai. De diversa manera. El que és les escoletes, hem continuat fent les escoletes d'estiu i tot i la pandèmia, que hem sigut valents i hem pogut fer aquestes activitats encara per donar un recurs també als xiquets i les xiquetes. Ah.
i l'empresa va començar en aquest jardí de primavera, que això vin al maig, però vin davant, sí. I a més va proposar aquesta activitat fabulosa i apostem per dinamitzar aquest entorn i que millor que música. Així és. José Luis, l'espai és perfecte, no?, per a fer un festival d'aquest tipus maratonià, no?, en que arrencarà les 12:30, s'allargarà tota la vesprada a nit. És fantàstic, es presta. La veritat és que el marc pues, és fantàstic, com tu dius, i el rotllo de poder dinamitzar tot un dia, perquè la música és per a tot el món, és a dir, i aquests pares que tenen fills, que potser no poden anar per la nit ja, perquè tenen, pues és un lloc ideal per anar amb els fills i poder estar allí amb els amics, amb els xiquets i escoltant bona música, sobretot escoltant bona música, perquè a part són bandes superinteressants, i totes venen a Balaes per Ràdio Nacional d'Espanya i Ràdio 3 i totes han fet concerts de Ràdio 3 i totes tenen treball discogràfic fet, que és l'important, apostar un poc per la música que se fa, no? És a dir, que sí que és de veres que n'hi ha un mercat ahí de versions i tal que està com molt explotat, però després la gent que fa música realment no té on tocar música. Són quatre puestos on hi ha i és una llàstima. Entonces també és una aposta superxula per part de l'Ajuntament de Gandia per apostar per aquest tipus de música. No? Mm. Anem per els plats, no?, que s'oferiran el menú d'aquest concert Polar Gandia Festival, Teatre Festival Solidari, perdó. Bueno, tu estaràs ahí com a DJ, amenitzant esos ratets de canvis, moments durant el dinar. Rosa Venenosa és una de les artistes. Sí, un poc hem volgut que n'hi hagi un reflex de lo que és el panorama nacional, en bandes, per exemple, més rockeres, menys rockeres, i en este cas Rosa Venenosa és una xicona que fa com un poc un rotllo copla electrònica, és superinteressant de veure, és la xicona que obrirà el festi, i jo vos dic ja que prontet, que esteu allí per no perdre-se-la a ella. I després, pues, bueno, les altres bandes, pues, n'hi ha, per exemple, Doctor Lobo, que és un rock més alternatiu, Drive, que cantantes anglès, ells canten en anglès i fan un rotllo british molt interessant. Lunáticos són superfestius, ja veureu que és una molta diversió. Després, Peep Show és un poc un producte més elaborat musicalment, superinteressant. També. I Capitán Elefante, pues, jo és una de les meves bandes favorites, és a dir, és algo és una fusió entre Los Enemigos i Vetusta Morla, que és el que estic dient, és curiós, sí. però és aixina, dius, uau, ostres, i bueno, ja te dic, tots en treball discogràfic fet, podeu escoltar-los perfectament en Spot i totes les bandes. A més, crec que s'ha passat una llista de les bandes per a que la gent pugui entrar en el Gandia en Spot i Gandia Polar Festival i pugui escoltar a les bandes que van a tocar, de manera que també pues, vaig aprenent-se alguna cançó per cantar-la després i vaig escoltant tot. Anar agafant motors, no?, de cara a aquest dia, perquè del que es tracta és de fer una festa, no?, en família, en aquest espai. Les entrades es poden adquirir en taquilla, però hi ha venda anticipada d'entrades, no? Sí, tenim ja la venda d'entrades en diferents llocs de Gandia, com pugui ser Música Libache, el PAF Dublín, l'Hotel Borgia i l'associació Gaudim, també, que tindran en Magal. I anticipadament també en WeGo, que és la plataforma que utilitza el Polar, sí, ja habitualment, i efectivament el dia de taquilla tant per WeGo com allí en la seu. Ah. Si es compra anticipadament, pues el preu són 12 euros, si es compra en el que és la taquilla directament, ahí serà 15 euros. Comentar que els menors de 12 anys no paguen, perquè el que estem parlant que està fet per a que els pares i els xiquets gaudissin d'un dia tots conjuntament, i per tant fins a 12 anys serà gratuït. Perquè està fet un festival en espais i en activitats també per als xiquets i les xiquetes, sí, per a que els pares puguin gaudir de la música tranquil·lament i bueno, sense tensió. I heu comentat que estarà la Fideuà de Gandia, també estarà present ahir, no? Sí, era també un element, al ser un festival de dia, hem d'aprofitar i que la gent volen que es quede, no? Clar. I que vinga de matí, si pot ser que passi tot el dia la jornada nosaltres, que ells
a migdia no hi ha cap problema, però bueno, que millor que en la Fideuà de Gandia per donar l'identitat, perquè també hi ha molta gent que vindrà de la resta d'Espanya a veure aquests grups i pues, n'hi ha que també donar aprofita a conèixer. Aprofita per a fer la promoció gastronòmica, com clar, no? Lògicament. També el Departament de Turisme col·labora també en nosaltres. Vull dir, este festival engloba a molta gent que n'hi ha darrere treballant per a que isga molt bé. Del nivell de les bandes, el que ha dit José Luis, són bandes que no res van a despuntar a nivell nacional. Així però és. Pues lo típico, esa Gandia siempre es porta abans de que discuta, pues yo creo que es va passar, avança, no? Va, sí, va per davant. Va passar més en aquestes bandes. José Luis, com a agitador cultural, suposa que és un plaer veure que administracions públiques, com és el cas de l'Ajuntament de Gandia, ese format de festivals musicals que en Gandia s'aposta molt per aquest tipus de festivals, ara parlem del Polar Gandia Festival, és un luxe, no? Que una administració pública aposte per festivals musicals. Sí, te ho vaig dir antes, que realment és més còmode fer coses que saps i a sop que dius, bueno, vaig a fer versions que això ja a tot el món li agrada. Això és una aposta superinteressant per a donar a conèixer música i realment l'Ajuntament en tot moment s'ha volcat en l'event. També dir que tu saps que jo quasi sempre tot el que faig té un apartat solidari, sí. No ens oblidem d'això, que al final va vindre la gent a veure un concert, va passar de dia, però d'alguna manera també va participar en ajudar a l'associació Gaudim a que pues, les necessitats d'ells puguem ajudar-los a cobrir-los un poc millor. Així no? És. Recordem un poc, podríem aprofitar com a regidora de Sanitat, l'Iduvina, l'associació Gaudim porta molts anys treballant per un col·lectiu molt específic de persones. Bueno, és una associació que va començar abans de l'anterior legislatura, si estem parlant de quasi 7 anys, ja més sempre, o sigui, més en forma firme, més formal, sí. Perquè fins abans havien estat d'alguna manera com a associació i tenien voluntaris, no? I ara ja en el temps ja s'ha consolidat com una associació ja que està molt instal·lada en la nostra ciutat i que donen un servici important, con lo qual és precís ajudar-los una miqueta perquè puguen continuar endavant, tot i que pues, tenen un conveni amb ells, però mai és suficient perquè sabeu que tots aquests xiquets i xiquetes necessiten personal especialitat, necessiten gent que sàpiga el que fa i per tant, bueno, pues una altra manera d'ajudar-los, a part del conveni que tenim amb ells, pues és aquesta manera de que este festival pues siga per a ells el que pot ser un benefici que puguin continuar fent les tasques que estan fent ara. Sí, important aquesta tasca, sí, Juanjo. De fet, la seva base principal és l'oci i el test lliure i ahir al centre estan fent-lo totes les setmanes. Ara, aquestes setmanes també fan excursions fora, però realment de dilluns a divendres tenen una programació habitual i el dissabte de vesprada, cada 15 dies o així, fan també aquestes activitats d'oci i test lliure per a les famílies també que puguen tenir aquest moment de respir. I això en el centre, com és el centre cívic, és genial. Així és. Bueno, animem a la gent que vagi, perquè a més, José Luis, la música indie és un èxit assegurat. Sí, jo vos puc dir que el que vinga allí se ho va passar pipa, perquè en tot, i bueno, i algo que se mos ha oblidat, n'hi haurà una food track també, perquè els xiquets igual diuen, jo fideus no vull, o fideu no vull, pues n'hi ha una food track on podran menjar-se una hamburguesa, un bocadillo, el que vulguin els xiquets, no? És dir, també sí. Pensant en que ese dia disfruten de la música, disfruten de la gent i mos ho passem tots bé i no pots dir que no, no? I damunt t'ajudes a Gaudim, pues, òbviament no pots dir que no a no anar. Així no és que jo m'he quedat en les cares vostres, espero veure-vos a tots allí. Dis-ho a la càmera directament. Bueno, perquè jo m'he quedat en les cares vostres de tots, així no és que espero veure-vos allí el 30 d'abril, a partir de les 12:30, no tardeu massa. A partir de les 12:30 i això s'allargarà... Sí, la idea és 9:30... Hasta que l'autoritat lo permita, no? Sí, sí. També la idea és, o sigui, a l'hora de sopar, més o menys, ja, sí, sí. Ja, clar, ja anar retirant-se. Sí, no, no, perfecte. Volem, que sigui un espai de molest, no? El que volem sí. És dinamitzar, el que hem dit, un dia familiar, de nivell musical, que aquest entorn del barri, del Roig de Corella, i sobretot el centre, sigui el potenciador, no? Un dinamitzador del mateix barri de la ciutat. Així és. Pues animem a la gent. Pues, mos ho demana el mateix barri i diu, quan no va tornar al festival que vam fer ja l'any passat, i diu, sí, no us preocupeu, que sí que torna, i com millor que en este cas en un festival de música indie que no hem tingut mai a Gandia. Perfecte, pues festival de música indie a Gandia, el pròxim, anotem en l'agenda, pròxim dia 30
a partir de les 12:30 en el Centre Cívic Roís de Corella, i les entrades ja estan a la venda de forma anticipada. Ens estalviem 3 euros, que són importants. Associació Gaudí, Musical Vivaç, el Pub Dublín, en Hotel Borja i també ese portal WeGo, que tenim també al nostre abast. I si algú es despista, el mateix dia 30 també en taquilla a 15 euros es pot, per a no quedar-nos sense festa i sense participar en esta cita solidària, que és important. Molt bé, l'Il·lumina, Juanjo, José Luis, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona per aquesta tasca, per aquesta combinació que feu i que dona com a resultat productes solidaris i musicals com este. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre. A tu. Gràcies. Adéu. Posem nosaltres el punt i seguit. Han pres bona nota. Polar Gandia Festival, dia 30, en el Centre Cívic Roís de Corella. Podem comprar ja les seues entrades. I ara anem a parlar també de música, però de música concreta, la de guitarra, perquè hem quedat amb David López, un dels organitzadors d'aquest festival de guitarra Gandia, per a recordar els terminis, com participar, però sobretot que hi ha alguna que altra novetat en quant als premis. Ahí està l'entrevista. Estan veient el cartell que anuncia la edició número 15 del Festival Guitarra Gandia Salvador García del 27 de juny al 5 de juliol i l'altra cita entre el 4 i 5 de juliol en l'edició número 7 del concurs Guitarra Gandia. Efectivament, estem amb un dels organitzadors d'aquestes cites, David López. David, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? No, ja tenim ganes de ponernos sense mascareta, no? La veritat és que podem respirar i estar tranquil·lament. Bueno, tornem a parlar d'esta cita, doble cita, si us sembla. En seguida parlarem del concurs, que hi ha novetats respecte a una de les categories, que hi ha diferents categories. Però abans ràpidament recordem, perquè aneu avançant en quant al programa, la programació que aneu tancant ja perfilant d'aquesta nova edició, la número 15 del Festival Guitarra Gandia, que du per nom Salvador García. Tindrà lloc en la Casa de Cultura? Sí, com sempre, allà en la Casa de Cultura Marquès González de Quirós, allí farem tots els concerts i el concurs també tindrà lloc allí. Ah. En quant al festival, podem avançar ja, aneu perfilant, tancant la programació perquè la gent vagi prenent nota i no es perga este festival al voltant de la guitarra. Sí, la idea és que ja ho tenim pràcticament tancat i sí que es podria avançar algun dels concerts, que n'hi haurà concerts de tota classe, com anem fent en els darrers anys. Fem un caràcter un poc eclèctic del festival, no sols en guitarra clàssica, sinó també algo de guitarra moderna, el flamenco, este any a càrrec d'un quartet, a més format íntegrament per dones, per xiques, un quartet de flamenco que es diu Eternas, i a més contarem amb la figura de altres artistes com Joaquín Jericó en la flauta, Rubén Parejo com sempre, sí. Fernando Espí, un gran guitarrista però especialitzat també en la música antiga, i bueno, Iván Cebrián en guitarra moderna, o sigui, un poquet de tot barrejat. Suposo que no serà tasca fàcil l'anar entre Rubén Parejo i tu, que sou els organitzadors, que aneu aconseguint el recolzament de diverses institucions, l'anar quadrant agendes dels diferents artistes per a que estiguen en este festival, no? Així a Gandia. Sí, és complicat, perquè n'hi ha que manejar a molta gent i pues, clar, tots tenen una activitat prou gran i a vegades resulta dificultós, però bueno, per sort tenim molts, Rubén sobretot té grans contactes i tenim molts amics i gent que està amb moltes ganes de tocar i moltes ganes de fer concerts. Estem donant, anem a repetir les dates del 27 de juny al 5 de juliol, que la gent ho tingui en compte perquè està pensat perquè la gent vagi, aprofiti i disfruti, no?, de la música en cadascun dels concerts. Sí, sí, bueno, com venim fent sempre, els concerts seran del 27 a l'1 de juliol, si no recordo mal. Ahir aquest cap de setmana fem un xicotet peronet i el 4 i 5 reprenem amb el concurs de guitarra. El dia 4 també hi hauria un concert, bueno, una conferència-concert
a càrrec de Jorge Orozco, al voltant de la figura de Tàrrega i dels seus amics, de molts guitarristes, molts valencians. En aquell acabaré fent una xicoteta mostra de lo que era la música, sobretot de Tàrrega i d'alguns dels seus contemporanis i coetanis, i donant pas al dia 5 per al dia 5 que comença el concurs. Sí, és el concurs que arranca el dia 5 i durant dos dies tindrà lloc este concurs. Que poden participar, són entre 8 i 23 anys d'edat, o quin és el marge? Sí, efectivament, de 8 a 23 anys, bueno, més que de 8, menys, el que passa és que no és habitual, però com poder també se podria, no? El que passa és que sol ser l'edat en la que més o menys comencen els xiquets, però bueno, són uns mínims, els que n'hi ha que respectar, i és fins als 23 anys, dividits en quatre categories per edats. Anem a repassar, si sembla, les categories, perquè hi ha una primera categoria fins a 11 anys i després n'hi ha quatre, i n'hi ha novetats, ara en parlarem dels premis, que també és un element atractiu, no?, a l'hora de parlar d'un concurs, a banda del fet de l'espenta que suposa, no?, i la plataforma que pot ser per a donar-te a conèixer. Però arranca una primera categoria fins als 11 anys, no? Sí, aquests són els més xicotets, solen tindre molta participació de la Comunitat Valenciana i d'altres llocs d'Espanya. L'any passat vam tindre gent de Corunya, i aquest any quasi segur ja està confirmada inclús algun participant de Bulgària. L'any passat en categories més majors de Portugal, pese a estar en la pandèmia, no?, que era més difícil la mobilitat, però la veritat és que la gent respon molt bé en totes les edats, inclús en els xiquets menudets està molt atractiu el concurs. És la primera categoria fins als 11 anys i després n'hi ha una altra fins als 14, no? Sí, anem dividint un poquitiu pues, per edats, perquè sigui el més homogeni possible i que els nivells siguin pareguts, i també pues, això fins als 14, després, si no recordo mal, la cesta als 17, no? I bé, la veritat és que molta, molt bona participació en totes les categories. Hem de dir que les proves, es fa una prova única, les proves són presencials, es fa també online? Sí, aquest any tenim una novetat, i és que les categories més altes, que són la C i la D, sí que aniran en dues fases. Fins a l'any passat ho fem presencial les dues, però aquest any hem volgut provar la fórmula d'aquesta primera fase online, enviant vídeos en què després un jurat pues, escoltarà i mirarà bé tots els vídeos i triarà els que seran els que passaran a ser finalistes de les dues categories, que aquestes sí que seran presencials el dia 5. Després hi ha premis que són diferents, n'hi ha des de, clar, premi dotat amb una dotació econòmica, són bonos, després n'hi ha també CDs, material relacionat amb el món de la música. Comenta'm un poc l'ampli ventall que hi ha de premis establerts en cadascuna de les categories, que ha hagut una ampliació, crec, en la de més edat, no? Sí, bueno, ahir tenim que agrair molt la col·laboració, bueno, tant de l'Ajuntament, però en aquest cas d'empreses privades, que van donant, en el cas de material musical, pues, tenim a Viva C Música o Editorial Piles, i després altres entitats privades, com són fabricants de cordes, fabricants de guitarres, que donen una guitarra en cada categoria, la Guitarres Esteve, que són d'Alboraia, una fàbrica de les més importants avui en dia d'Espanya, i està donant una guitarra per a cada categoria. I com estaves dient, sí, en la categoria D, que és la més alta, sí que hem incrementat un poquit els premis, dotant també d'unes dotacions econòmiques per fer concerts, o sigui, uns concerts valorats en 1.700 euros, que estarien patrocinats o organitzats per el Festival de Guitarra de Gandia, Amics de la Guitarra, l'associació Amics de la Guitarra de Diània, que ja venen col·laborant uns quants anys en nosaltres, afegint algun dels concerts i sobretot fent que toque el guanyador de l'edició anterior. I també aquest any comencem, que encetem també la col·laboració de Vicky Foods, de la Fundació Vicky Foods, que també patrocinarà un dels concerts per al guanyador de la categoria D, que és
la de més majors. Aneu sumant suports, no, al festival. Això dona luxe, és un luxe, dona gust, no, treballar a Sina, i això vol dir que pot anar a més el festival. Sí, això és la idea que nosaltres pretenem, fer algo que vagi creixent. Evidentment, pues, es necessita tant l'ajuda institucional com la privada, i és molt d'agrair, no? I en aquest any, pues, o bé siga en dotacions econòmiques o a canvi de concerts, d'actuacions, però la idea sí és anar fent gran aquest concurs, que ja portem 7 anys i esperem que siguin molts més. I a més ahir el públic té una participació activa, perquè també hi ha premis del públic, no? Sí, és una atractivitat que fem dins del concurs, és oferir un premi en el que el vídeo més votat dels finalistes de les categories, per un lloc, la A i la B, que són els més xicotets, i la C i la D, que són els més grans, el vídeo més votat, pues, també té uns premis, o bé, una xicoteta compensació econòmica, o en alguns bonos de RC Strings, un altre dels nostres col·laboradors molt importants també. L'inscripció ja està, encara està oberta, el període per inscriure's, per a participar? Sí, està oberta, l'únic en la categoria C i D, que són el vídeo, sí que n'hi ha fins, si no recorde mal, fins el 8 de maig, per a lo que és l'entrega de vídeos. Entonces, ahí sí que la inscripció té que ser un poquitiu més pront, exacte, més abans, i després l'altra sí que estarà oberta quasi fins al final, de juny, que seria per a les categories A i B, que com és una sola prova, ahí n'hi ha més marge de temps. Anem a donar el correu, hi ha un correu electrònic, que és festivalguitar.gandia@gmail.com, que és per a formalitzar l'inscripció. Esteu la informació, suposa que en xarxes socials es pot trobar la informació per a participar i no perdre's tant el concurs com el festival. Sí, tant en Instagram, en el canal d'Instagram que tenim, i en la pàgina web, festivaldeguitarra.com, sí que tenim, festivaldeguitarragandia.com, ahir n'hi ha informació tant del concurs com dels concerts, encara que estem acabant d'actualitzar-la, sobretot per la programació de concerts, però ahir sí que n'hi ha informació, sobretot del concurs, està tota la informació. Ahir. Ja, David, per anar acabant aquesta xerradeta, jo no sé si dins de les diferents categories, per aquests trams d'edat, a on sol haver més participació, no? Major nombre de participants? Pues va variant, no és prou homogeni, però sí que és veritat que l'any passat, que la dels xicotets, que és un poc la més difícil, perquè són encara molt menuts i moltes vegades encara no s'atreveixen o encara es pensen que no tenen el nivell, encara que això és una cosa que és per a participar i per a també passar-ho bé, perquè al final és una activitat que sobretot per als més menuts és molt important, independentment de si trauen premi o no. No? La satisfacció personal i el nivell que s'adquirix després d'una prova d'aquestes és molt, molt important. Sol estar prou homogeni. És de veres que en les categories altes, pues, a vegades n'hi ha un poquet més de participació, però jo dic que va canviant. A vegades d'un any a altre canvia molt una de les categories, que primer estava un poc més fluixa, de repente tens un munt de participants, això va canviant. També està bé aquesta varietat, no? Això vol dir que hi ha passió i test per la guitarra en diferents trams d'edat. Però el que comentaves, és important el presentar-se, el participar, perquè això dona tables, no? Que és important per a un músic. Sí, és que, efectivament, és una de les parts, de les facetes més importants del músic, és mostrar el treball que fem, no? Són moltes hores en casa, moltes hores treballant i durant molts anys, i al final n'hi ha que transmitir-ho al públic, n'hi ha que transmitir-ho a la gent, i per a d'ells, com dia abans i com tu també estaves dient, és molt important, perquè el treball que fas per a una prova d'eixes no el fas en unes condicions normals, no? Entonces, sempre et fa que te superes, i a part de veure altres companys i companyes és molt positiu. Així és. Pues de ben segur que torna a ser tot un èxit. David López, enhorabona, junt a Rubén Parejo per l'organització d'aquest convoi al voltant de la guitarra que feu. Convidem a la gent que prenga nota del 27 de juny al 5 de juliol, ese festival de guitarra Gandia Salvador García, i a després ese concurs que perllonga este festival 4 i 5 de juliol, tot
en la Casa de Cultura de Gandia. Moltíssimes gràcies, David, i seguim el rastre del festival i del concurs. Tornem a parlar. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Posem ja el punt i final. Estos són els dos continguts que havíem preparat per avui en el magazín. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos, i els esperem en el pròxim programa.